Jo vos recomano estos contes perquè te fan recordar tots els contes Disney i molts altres. Jo recomano este llibre que es diu Pupi quiere ser futbolista perquè a mi m'agradava molt de xicotet i ara és perquè viu moltes aventures i perquè juguen a futbol. I a mi m'agrada. I jo recomano Harry Potter i la pedra filosofal perquè és molt divertit i a més fa moltes aventures. Este llibre es recomana perquè al principi té un conte i després té un teatre per a que facis el teu propi conte. Aquest llibre és el de Jerónimo Stilton i el recomano perquè té cases, jocs, olors. Este és el llibre de Thea Stilton, és molt divertit i té moltes aventures. I així darrere n'hi ha una recepta per a ser bones amigues. Recomano este llibre perquè té molta informació d'animals, jo què sé, per exemple, de galls o de gallines, i si t'agraden els animals com a mi, te pareixerà molt divertit. Aquest llibre és El Principito i el recomano perquè té moltes aventures i és molt interessant. Recomano este llibre perquè és molt divertit, perquè va d'un xiquet de que sempre se fica en líos i mola mogolló. I no el recomano per a xiquets de 6 o 7 anys perquè no entenen bé algunes coses. M'agrada aquest llibre perquè és d'un xiquet, se diu El diari de Greg, és d'un xiquet que es posa en líos i és una col·lecció de diversos llibres. Este és el 12 i se trata de que se'n va de vacacions. És un somni que vol anar de vacacions a un puesto i al final es va de vacacions. Aquest llibre m'agrada molt perquè t'ajuda a tindre més concentració i més habilitat a fer coses en paper. Per a plàstica també és molt bo que si te diuen que dibuixes un llibre per a fer origami o alguna cosa. Recomano aquest llibre perquè és molt divertit, té misteris, aventures i damunt te fiques en la pell dels protagonistes.